avui veurem també un fragment de l'espectacle Midsummer, que representa aquests dies al Teatre Tantarantana. És una comèdia romàntica que aborda el tema de la crisi dels 40. Gorka, ens avances què els hi passa als protagonistes? Doncs l'Helena és una advocada d'èxit, però té una obsessió i és trobar parella fixa. Per una altra banda tenim el Bob, un artista frustrat. Què passa? Que es coneixen un divendres nit en un local de moda i l'Helena li proposa al Bob agafar una borratxera de campionat amb un desenllaç sexual. D'aquí una estona coneixerem més detalls d'aquesta història i també escoltarem una cançó, perquè aquesta comèdia romàntica també és un musical. Perfecte, doncs ho veurem de seguida. L'equip del programa, en aquest cas el Raval, al Teatre Tantarantana. Allà s'hi està representant aquests dies l'obra Midsummer, una comèdia romàntica musical que explora la vida de dues persones en plena crisi dels 40. Ara us la presentem, comencem amb la primera escena, on els dos protagonistes es coneixen una nit en un local de moda. Hola. Perdona? Hola. Hola. Està ocupat? No. Et fa res, sí? Sí. Sec. Sí, d'acord, seu, no. No. No, no em fa res, tu mateixa. Com et dius? Robert. Rob, Bob, hòsties. Bob, hòstia. Bob. Bob, et puc ser honesta? És clar. M'he quedat penjada sense plans aquesta nit i per la cara que fas em fa l'efecte que tu també estàs lliure. Què me'n dius de venir a casa i passar amb mi una nit extremadament salvatge i desinhibida? Això s'assembla més al que li va dir. Aquesta seria la primera escena de l'obra Midsummer. Veiem el Bob i l'Helena, una obra que es va escriure en Escòcia i no sé si el director ens pot contestar que, clar, aquí la veurem adaptada amb un públic català. La crisi dels 40 no entén de nacionalitats? No només la crisi dels 40 no entén de nacionalitat, també diguem que en aquest cas Edimburg està presentat com un lloc màgic, vull dir, no tant com un lloc real, una ciutat d'Escòcia, però com un lloc on tot pot passar. És la nit de Sant Joan, tot el cap de setmana no para de ploure i tot això crea com una mena de bombolla màgica dins del qual aquest personatge es va movent i dins del qual la fortuna ens pot ajudar. Hem vist al final de l'escena que el Bob deia "això és el que volia dir". Això ho hem d'explicar perquè aquesta obra juga amb un format que és poc habitual en teatre, que és el que es diu i el que es vol dir. Això genera un efecte bastant còmic. Sí, l'autor juga molt amb aquesta mena de troballes. No només juguen sobre el que el personatge diu o el que volia dir, també sobre els pensaments secrets dels personatges. A vegades els personatges mateixos van punxant perquè hi ha una part de la història que el personatge no vol explicar, llavors l'altra està allí dient no, l'has d'explicar. Hi ha contínuament aquests jocs entre els personatges. Uns personatges que interpreten aquests dos actors que tenim aquí. Bona tarda. No revelarem les vostres edats, però no sé si us heu sentit identificats amb els personatges que viuen la crisi dels 40. Doncs sí, jo personalment estic allà mateix. O sigui, he de fer 40 anys aviat, o sigui que em començo a identificar amb la mateixa temàtica, diguem-ne. Amb quines coses, va? Doncs amb aquesta mena d'enquilosament que potser sense un adonar-se'n es posa menys reptes o els reptes més a prop, massa còmodes, aquest tipus de cosa. Atrevir-se també una mica a renovar-se i treure prejudicis, i amb això m'identifico prou, sí. La paraula crisi no sona del tot bé, però aquesta obra l'afronta amb bon humor, sempre. Sí, i amb un axioma, clar, la possibilitat de canvi, que les coses poden canviar, la vida d'aquests personatges canvia a partir d'aquest cap de setmana, no? L'atrevir-se a carar el que ets i amb voluntat de recuperar el que havies desitjat ser quan eres jove, no? I la vida t'has de deixar portar, has de viure amb el moviment constant que comporta i no deixar-te atrapar per l'entorn, no? Que és el que es passa als dos personatges, cadascú el seu. Moltes gràcies. Al començament hem vist una escena, però ara m'agradaria preguntar-li al director a veure si ens poden cantar una cançó, perquè això també és un musical. Sí, més que un musical, com l'ha definit l'autor, és un play with song. Vull dir que la part major de l'espectacle porta el text, però de tant en quant els personatges paren i canten una cançó, perquè és la seva manera d'explicar l'emoció que estan vivint en aquell moment. I llavors ho fan, juguen amb el públic un momentet i torna a començar l'acció. Molt bé, doncs anem a veure-ho. Si l'Àlex ensenya cap aquí que ja s'estan preparant els...
Aquí veieu els dos actors que interpretaran una cançó de l'obra Midsummer que estaran representant al Tantarantana fins al 17 de febrer. Guapa, així són les nits que ni pintades. Vine amb mi cap al centre. Tu i jo passegem pel centre. Desitjant tornar enrere uns anys. Desitjant tornar enrere uns anys. I lentament anar caient. I lentament tornar a ser joves. I enamorar-nos altre cop. Doncs són en Bob i l'Helena, protagonistes d'aquest Midsummer al Tantarantana, fins al 17 de febrer.